poesies de les estacions. Anem a començar per la primera. Primavera. Primavera. Et diré un secret molt fi. La primavera és aquí. Ha cantat una cançó i ha florit al teu balcó. Fuig, hivern. Vés a dormir. La primavera és aquí. Vés al teu palau de glaç, que ja som al mes de març. Molt bé. I quan acaba la primavera, arriba l'estiu. L'estiu. A l'estiu, un sol viu fa dibuixos sobre el riu. A l'estiu, la perdiu xiula i canta dins el niu. A l'estiu, en Feliu caça mosques mentre escriu. A l'estiu és l'estació que sempre anem a la platgeta, que fa tanta calor. Molt bé, anem a veure la següent, que seria la tardor. La tardor. Els arbres es muden, de roig i de groc. Les fulles tremolen sota un sol de foc. El vent les fa caure, les du fins al port. Quan surtis de casa, trepitja-les fort. Les mosques s'amaguen, l'hivern és a prop. Les flors espantades es tanquen de cop. Molt bé. Tots els inicis de curs, quan venim de l'estiu, comença la tardor. Ara anem a veure quina seria la darrera estació de l'any. L'hivern. Ja arriba l'hivern. Tot ell va vestit, de neu i de glaç, de boira i de nit. Asseca les flors i el fred fa venir. El nas m'ha pintat de color de vi. Exacte. És l'estació que més fred fa. És a dir, l'estació en què passam les festes de Nadal. Molt bé.